¡Willy, segundo palo! ¡Qué peña tenéis, tío! ¡Árbitro! ¡No, va Juano, no! ¡Marcó a Juano! ¡Lucas! Vete per la banda. ¡Ale, Juanín! Juanín, encara bufat, està d'empego, Juanín, està d'empego, Juanín. 20. Ara que està 2 sessions sense cobrar-me. Divendres mateix li vaig dir, che, tota la setmana no va fer mal, però tinc algo ressentit. Saps? Ja no és el mal que em feia. Ja no és el mal que em feia, però encara me'l ressent. I fa 20. I per la nit, me caguen que difícil. Ara, Raúl, com la narres la jugada esta? Atenció, Willy va por-la. No està Pep per a rematar, però tot Salvador, que podria enganxar-la en el cap. L'enganxa Maki, fora. ¡Bien! ¡Oscar! Atenció que Lloberos comienza a tocar el balón. No, ya puede serlo, Pirulí.
¡Uy!